Ara parlarem, al proper apartat, parlarem del currículum i aquí ens aturarem una miqueta. A veure, aquí teniu una estructura molt senzilla, molt clara, molt formal i molt habitual d'un currículum professional. És a dir, és l'historial acadèmic, les dades bàsiques, l'historial acadèmic de la persona, que tindríem aquí, d'acord? I la seva experiència professional. Aquí tenim que és una manera d'estudiar el currículum, seria posar les vostres dades, posar la teva experiència laboral, les empreses on has treballat, d'acord? El teu estil acadèmic, els idiomes, si tens coneixements d'informàtica i altres. Bé, aquest currículum té, evidentment, uns aspectes formals que s'ha d'intentar complir, com el fet que només pugui ser un full, amb uns marges determinats, un tipus de lletra, el cos 12, l'internit senzill, bueno, són estructures formals que intenten complir per fer agradable la lectura. No? Nosaltres som partidaris de fer un altre en el qual aquestes dades, que són les més habituals de la història acadèmica i professional, que s'hi donen molta importància i que són importants en si mateix, nosaltres parlarem d'un currículum que volem d'alguna manera desenvolupar aquests aspectes que no són tan habituals i que cada vegades les empreses necessiten unes actituds, unes aptituds determinades i li donen molta importància en aquests moments. Per tant, parlarem del currículum per competències. El model Europass, que és el que es fa servir, per exemple, per fer algun tipus de projecte europeu formatiu a l'estranger, com és l'Erasmus, per formació professional, per exemple, recomanen aquest model. Com podeu veure, la primera part és una plantilla. De fet, hi ha aplicacions que tu pots emplenar els camps i automàticament els transcriu aquest model, i aquí tenim una plantilla en Word que també és molt pràctica en el sentit que pots anar copiant els diferents camps segons les teves necessitats. I el més important d'aquí és que et dona una petita guia de cada un dels apartats que compleix el currículum. És a dir, és com una mena de petit tutorial on has de posar cada un d'aquests apartats. Quan acabes el currículum és recomanable agafar aquests camps i simplement marcar-los, en aquest cas marcar-los, es agafen i s'eliminen, amb el cas del lateral, i queden totalment, només haurien d'aparèixer cada un d'aquests camps, per fer-ho des del punt de vista formal més correcte. Experiència laboral. Com podeu veure aquí, defineixes les dades, però has de definir no només si és interessant posar el dia, el mes i l'any. Si no el coneixes, és millor. No te'n recordes, no tens dades. Avui en dia, amb la història de la vida laboral i amb els contractes que podem tenir per casa, doncs això ho podem matisar concretament. Si no saps el dia, el mes i l'any, és millor posar el mes i l'any. La direcció del contractant, la persona jurídica que t'ha contractat, el tipus d'empresa, el càrrec que ocupava, les activitats principals. Aquesta part d'aquí és molt important. Saber què has estat fent amb aquestes empreses. D'acord? Per tant, i hem de posar, i evidentment, recordeu, com que és una plantilla, agafeu, copieu aquest apartat d'aquí, l'afegiu i automàticament heu de fer-ho per cada una de les empreses, de les últimes empreses que heu treballat. Si teniu una experiència professional molt dilatada, doncs això hem d'intentar acotar aquelles empreses més importants o les que estan relacionades amb el lloc de treball que voleu ocupar. Pel que fa a l'educació, és quasi el mateix. A partir de quins ensenyaments poso? Doncs jo us aconsellaria, si heu persones que teniu una certa experiència, us posar a partir d'on heu fet batxillerat o el cicle formatiu, però no poseu res relacionat amb l'Institut d'Ensenyaments Obligatoris, de l'ESO, és millor no posar-ho. Per tant, heu de posar. I l'estructura és la mateixa. El nom de l'organització, les matèries que imparties, més interessant, el títol, la qualificació obtinguda, sempre i quan sigui positiva. És a dir, si hem tingut un 5, és millor que no ho posem, però si hem tingut un 9, és millor posar-ho, el grau d'assoliment de la matèria. I aquí, el nivell d'assoliment de classificació natural, les seves avantatges dels idiomes, si heu tingut. Aquí heu de posar, insisteixo, això s'ha oblidat abans, de la mateixa manera que l'experiència laboral, heu de posar les relacions que heu tingut en contracte de treball, també podeu posar aquelles que no heu tingut un contracte. Penseu que aquestes empreses no el poseu amb evidència. Aquesta informació hi ha el principi de confidencialitat i no transcendeix de l'àmbit de l'empresa que l'envieu. Per tant, si teniu poca experiència, amb el sentit que no teniu una relació formalitzada i contractada, això no vol dir que no l'hagueu de posar.
com per exemple si teniu experiència en pràctiques, en empreses BCTs, s'ha de posar, i és experiència laboral. Aquí no estem parlant de si és contractat o no està contractat legalment, és experiència laboral. I el mateix per l'educació, no només és posar ensenyament formal, sinó ensenyament informal, com algun tipus de màster o algun tipus de formació tècnica específica que heu fet en la vostra vida professional que sigui interessant per a l'empresa. Aquesta seria l'estructura bàsica del que ens demanen un currículum. Com podeu veure, doncs obeeix una mica el model que hem parlat abans. Però a partir d'aquí les coses canvien. A partir d'aquí apareix tot un món que, com podeu veure, apareix amb l'apartat, amb l'altra estructura d'altres, que dona la sensació que és una mica la torna del currículum, i no és així, és tot el contrari. De fet, hi ha professionals de currículum que es miren el currículum, fan una lectura no de dalt cap avall, sinó de baix cap a dalt. És una lectura que, ser la mentira, es fa servir molt. Per tant, primer s'interès d'aquesta manera, veuen a la persona primer, que són tots aquests aspectes, estan parlant de la persona, i a partir d'aquí parlem dels aspectes més tècnics. Per la qual cosa ens interessa aturar-nos, i després d'un bon procés d'autoanàlisi toca escriure bé i deixar en evidència les nostres actituds i aptituds que hem estat parlant fins ara. Per tant, la primera apartat, capacitats i actituds personals. És a dir, nosaltres un cop hem fet una bona anàlisi hem de saber si som persones emprenedores, si som talentoses, si som creatives, si podem assolir responsabilitats, si som hàbils tècnicament o tenim un nivell idiomàtic interessant d'un idioma que ens puguin demanar. Per tant, aquí, després d'haver fet un bon procés d'autoanàlisi, ens hem de definir en 3 o 4 o 5 adjectius. Que aquest obeeix a la típica pregunta que us farà en el procés d'elecció, faci el favor de vostè de definir-me en 4 o 5 adjectius. Si els treballem aquí i els coneixem i estem convençuts que estem posant és veritat, doncs ens facilitarà també el procés d'entrevista. La llengua materna, els diferents idiomes, amb els nivells corresponents. I a partir d'aquí apareixen una sèrie de camps que podríem dir competències d'àmbit socials. Què podem posar aquí? És la primera pregunta. Aquí tenim una petita guia que ens pot ajudar. Viure i treballar amb altres persones, en entorns multiculturals, en llocs de comunicació, les importants situacions on el treball d'equip resulta essencial, tema de cultura, esports. A partir d'aquí, molts de vosaltres sou practicants d'esports i moltes vegades no es posa. Podeu practicar esports col·lectius o esports individuals. Evidentment, quan parlem d'esport, estem parlant d'esforç. Estem parlant de fer coses diferents, de cuidar-te, d'aixecar-te d'hora, de fer anar als entrenaments, de competir, d'obtenir uns resultats, de compartir els resultats i els premis amb els teus companys o les teves companyes. Això són coses que s'ha d'evidenciar en un currículum, ho hem d'expressar-ho. Per tant, podem posar moltes coses. Tema de cultures, ens agrada una afició determinada, si ens agrada llegir llibres o anar al teatre, hi ha molts aspectes que podem remarcar de nosaltres mateixos, que no els donem importància, que no els relacionem en el món del treball i estan intrínsecament relacionades. El tema d'activitats i actituds organitzatives és molt important, això. És a dir, si nosaltres som persones intel·ligents i sabem planificar i organitzar, possiblement hem estat delegats d'algun curs, ens hem ficat en associacions, les hem organitzades, o hem anat al teatre i hem dirigit persones, o fins i tot hem estat a casals, i hem fet d'escorta. Qualsevol activitat d'aquest tipus que impliqui organitzar, administrar persones, fer feines de voluntariat importantíssim, això es valora molt, hem de remarcar-ho. I segurament alguns de vosaltres heu fet de monitors, encara que sigueu joves, heu fet voluntariat, llavors s'ha de remarcar aquests aspectes. Capacitats i actituds tècniques, que una mica és l'apartat de les TIC que comentaven abans. Quina habilitat tenim a l'ordinador, si tenim un nivell d'usuari o nivell d'avançat. Molts de vosaltres, si curseu uns estudis universitaris o de formació professional, teniu un nivell avançat amb Office, amb certes aplicacions informatitzades, sectorials, que s'ha de destacar. Actituds artístiques, tema de música, escriptura, disseny, fotografia, tots els aspectes artístics són molt valorats, i de manera molt positiva, encara que siguin feines de caràcter tècnic.
És igual, la creativitat, el tenir una afició, el tenir gust, el tenir musical o gust per la lectura, saber expressar-se, comunicar-se de forma escrita o de forma oral, és molt interessant, un àmbit competencial molt interessant. Altres aspectes que aquí no us sentiu vosaltres identificats, una cosa que voleu remarcar, per exemple, si heu guanyat un premi, una competició, tingut un reconeixement, és el seu lloc, s'ha de posar aquí. És a dir, vosaltres penseu que un currículum és com una mena d'anunci per nosaltres, i per la qual cosa ens hem d'anunciar, ens hem de comunicar bé i hem de crear interès a la persona que el llegeix. El tema del carnet de conduir, si disposeu d'ell, per el tema de la mobilitat, hi ha una informació addicional que aquí podríem posar l'apartat de referència, que això és molt important. És a dir, si heu treballat en una empresa, insisteixo, contractat o no contractat laboralment. Això no té tanta importància com en un principi pensem. Doncs una persona que estigui treballant, que pugui dir alguna cosa positiva de nosaltres, que pugui donar referències positives, és important. I heu de saber, evidentment, un cop posat, al cap d'un dels nostres anys de fer el currículum, si l'empresa existeix, si la persona està treballant, perquè és molt desagradable que una empresa truqui i no coneguin a la persona, que volem buscar informació. I penseu que al moment que poseu referències, totes les empreses truquen, us ho puc assegurar, perquè és una manera fàcil de contrastar i acabar de concretar si ets la persona adequada o si t'agafen amb una feina. Hi ha els annexos que volem presentar, certificats d'estudis, cartes de recomanació, premis obtinguts, qualsevol tema. Per tant, com podeu veure, el currículum no és només una fulla. Jo diria que és només una fulla si teniu un currículum una mica extens. Per què? Perquè tot això d'aquí és el que hem hagut de treballar amb el nostre procés d'autoavaluació i una manera de plasmar-ho és fer-ho d'aquesta manera. Bé, aquí veiem un currículum per competències molt interessant. Aquí, per exemple, ve la primera part, que s'ha d'indicar el nom, el correu electrònic, i llavors una miqueta remarcar aquí una mena de descripció personal d'alguna manera relacionat amb el lloc que vols ocupar. Aquesta persona té una dilatada experiència professional, com podeu veure, i a partir d'aquí podríem començar a parlar dels aspectes competencials personals, que l'estructura és diferent, és una mica diferent, però en el fons és el mateix. A nivell organitzatiu, capacitats de planificació i organització. Doncs, primer, en tercera persona, planifico, orientat a resultats, com podeu veure en primera persona, és molt taxatiu, molt contundent, organitzo les tasques prioritàries i els procediments de treball, visió estratègica, em mantenc informat de la situació política i econòmica, analitzo permanents situacions de l'òptica tècnica del DAFO, prenc decisions estratègiques, tema de relació, tinc capacitat d'escolta activa, practico el diàleg, defenso les idees, és a dir, sempre en primera persona i descrivint. A nivell de gestió, a nivell d'iniciativa, tinc esperit emprenedor, evidentment la seva trajectòria professional ho avalua això, m'ha permès impulsar i consolidar 7 societats al llarg de la meva trajectòria professional, és creatiu, he ideat 3 revistes, cadascuna amb un enfocament de continguts diferents, disposició a l'aprenentatge, adaptabilitat, participacions de canvi i responsabilitat. Aquests àmbits competencials són aquelles aptituds i aptituds que hem dit que són molt valorades per l'empresa. El tema de la gestió del treball en equip, el tema de tenir iniciativa, creatiu, capacitat d'aprenentatge, adaptabilitat als canvis, responsabilitat, aquests són una de les qualitats que són més valorades al món del treball. I a més és una persona que, a més de fer formada i experiència, a més, ha fet llibres en aquest sentit, i doncs això és una cosa, és una persona que és un currículum una mica d'una persona que té molt bagatge i és un bon exemple, i no ens hem de deixar impressió per la trajectòria professional, sinó ens hem d'impressionar més amb la capacitat d'anàlisi i d'autoconeixements que té aquesta persona i ho descriu d'una manera molt correcta, amb frases curtes, molt taxatives i amb contundència. Això és un exercici d'autoanàlisi molt interessant que candidat a fer al seu moment.